norma territorial transitòria, que és cert que van tardar en treure-la, però per un tema de sentències i perquè havia fet un urbanisme a l'inversa que pot crear més de 100 milions d'euros d'indemnitzacions, nosaltres el que hem anat a fer ha estat crear la màxima seguretat jurídica possible. Primer, per la pròpia institució i que va en benefici dels ciutadans, i després perquè així és el que demanen també qualsevol persona que vulgui invertir a Menorca. Seguretat de lo que ho pugui fer i seguretat posterior quan ho hagi fet. A partir de fer la norma territorial transitòria, que és transitòria, tenim ja les línies bàsiques del que té que ser el nou Pla Territorial Insular de Menorca, que estarà basat, lògicament, en aquesta norma territorial transitòria, i creiem que això, acompanyat de temes tan importants que han legislat a través del Parlament de les Illes Balears, donant suport i adaptant les distintes lleis que hi ha hagut importantíssimes, com pugui ser la llei del sòl, que ara veiem, la llei turística, la llei agrària, adaptat això a la realitat de Menorca, el que provoca és, crec que aquest canvi de model econòmic de Menorca per tenir un creixement positiu i que Menorca torni a crear llocs de feina com a millora política social i sempre davall del que és el paraigua de Menorca, reserva de biosfera, i sense passar cap retxa vermella, com sempre han dit. És important perquè considero que el Departament i aquest equip de govern ha donat compliment en el nostre compromís seriós amb la seguretat jurídica, però amb la seguretat jurídica real. I explico perquè l'administració ha de ser previsible. L'administració ha de ser previsible. Què significa que l'administració sigui previsible? Els ciutadans han de saber si actuen d'una manera, com reaccionarà l'administració. Això és fonamental. Nosaltres, amb aquest reglament de desenvolupament de la llei del sòl, el que hem volgut fer és un manual d'ús d'urbanisme. Un manual d'ús. Amb aquest reglament que presentem avui, amb només aquest text, està tot el que un ciutadà i tot el que un funcionari, qualsevol operador jurídic ha de saber en relació a l'urbanisme. Com es té que fer un pla, quina documentació ha de tenir, quins són els efectes si manca alguna documentació. Per tant, el nostre compromís és doble. Per una part, fer unes normes clares, fàcils d'aplicar, segures i previsibles, i per una altra banda, garantir als ciutadans el dret a que les poden aplicar.